Hola, sóc el Lluc, dels Booktubers del Claret, i avui us porto una ressenya de La mort a 625, de Jordi Cervera. Si us quedeu fins al final del vídeo, podreu saber com aconseguir aquest llibre dedicat pels Booktubers. És un llibre que m'ha agradat molt perquè al principi pensava que era de bàsquet i a mi el bàsquet com que no m'apassiona gaire, que diguem, però més endavant, quan va començar la trama policíaca, després del fet important que li passa al Bicho Barbosa, un crac del bàsquet, doncs comença a sortir policies i més policies i més policies en una trama policial to pro, to xula, i mola molt. Al principi parla de bàsquet, però després es converteix en una trama policial i bàsicament segueixes els policies. Aquest llibre està escrit en diferents punts de vista. Hi ha el del Joan Pons, que és un mosso d'esquadra, la Carla, que és la filla del mosso, el Robert Lledó, que juga a bàsquet i és la parella de la Carla, l'assassí, que és un assassí en sèrie, així de gratis, i diverses persones de més que surten en capítols especials. Aquest llibre és relativament ràpid de llegir. Aquest llibre ha guanyat el Premi de Literatura Juvenil d'EDB i està molt xulo. El Marc Quadrat, ja sé que era pel setembre, però ens va preguntar si faríem algun llibre policial. Doncs aquest és per tu, Marc. Si voleu guanyar aquest llibre dedicat pels Booktubers, en nom del subscriptor, només heu de contestar una pregunta als comentaris. I si la responeu bé, pot ser que us toqui a vosaltres aquest llibre dedicat pels Booktubers. La pregunta és, de què treballa en Joan Pons? Si us responeu als comentaris, i farem un sorteig amb tots els guanyadors, amb tots els que contestin bé la pregunta, i direm el guanyador en propers vídeos. Aquí us deixo un vídeo anterior, aquí us deixo el nostre canal, per si us voleu subscriure. Us podeu subscriure al nostre canal i seguir-nos a Instagram, Booktubers_Claret. A la descripció teniu totes les xarxes socials i com participar al concurs.